Ei, hola, bon dia. Avui em fa una mica de mal de queixal, una mica bastant, per tant, si faig mala cara, ja sabeu per què. Episodi 18. El bosc dels arbres gegants. M'agrada la idea, m'agrada. Hi ha persones gegants, que són els titans, doncs també hi ha d'haver-hi boscos pels arbres gegants. Té sentit. Sembla que hi ha problemes de comunicació dins la formació aquella que tenen, perquè a la banda dreta diuen que està bastant malament, perquè ha passat la titana i clar, l'ha deixat com l'ha deixat, perquè crec que arrossega altres titans, la titana. I en canvi el grup de l'Eren surten i diuen de moment va tot bé. Uns ja estan pensant que s'han de retirar i els altres segueixen. Vull dir, aquí no van gaire coordinats, que diguéssim. Han decidit entrar dins del bosc, no sé si és una estratègia o què, però només entren dins del bosc el grup de l'Eren. La resta l'ha de rodejar o ha d'evitar que entrin titans. Estic bastant perdut, vull dir, no sé si està fet expressament això o què, si saben que la titana els està seguint. No ho sé, la veritat. I crec que poca gent ho sap, perquè l'Eren diu segur que els veterans ja han après a gestionar situacions així, no sé què, i mira les cares del seu voltant i nano, gaire tranquils no estan. La titana podem confirmar que és atlètica, perquè salta, a més pensa, vull dir, és un problema, si la tens com a enemic. A més corre, t'avança el clatell, vull dir, clar, ella sap de què va la cosa. No menja persones, però si la molestes fa una mica així i t'envia a la merda. O sigui que és perillosa. És perillosa. No sé a nivell d'alçada com està respecte al tità de l'Eren, saps? No sé, un possible combat com podria anar, però podria ser interessant. O potser s'enamoren, i surt una pancarta de Make Love, Not War o alguna cosa així. Això seria un possible final. Jo crec que li hem de posar un nom al tità de l'Eren, perquè no és l'Eren. O sigui, sí, però no, saps? Llavors ha de tenir un nom. I no se m'acut res. La Krista és molt maca i tothom està encantat amb ella, però el meu dubte és que no sé si durarà gaire. I no sé, potser sí, no dic que no. Potser també es transforma en titana i vés a saber què fa. Però de moment tinc els meus dubtes. I l'enigma de l'episodi d'avui és: què farà l'artefacte aquest que ha tret en Levi? No sé, jo tinc dues hipòtesis. O és per molestar la titana i que no pugui pensar, que s'hagi de posar les mans a les orelles o alguna cosa i la puguin atacar, o per despertar el tità de l'Eren. No sé, O potser totes dues coses, no sé. La resposta ho sabrem al proper episodi. Vagi bé.